A l'hora de dinamitzar l'activitat econòmica és important detectar quins són els sectors emergents, tant a la pròpia zona com internacionalment. Si agrupem empreses del mateix sector en un mateix territori, es poden generar col·laboracions que les potenciïn. Realment és així a la pràctica? Què fan els ajuntaments quan detecten un sector emergent? Avui ho comprovarem. Les empreses de base tecnològica són l'aposta del Centre de Serveis de Vic. Parlant amb el seu responsable, veurem per què aquesta decisió. Hola, Pep, bon dia. Què tal? Encantada. Molt de gust. A veure, m'ensenyes una mica el centre? Endavant. Així i tant. Veiem tot el que té. Molt bé. I com deies, hi ha espais molt diferents, no? Hi ha aquest, però hi ha el Viver, hi ha la zona de coworking, hi ha les sales per fer formació. Clar, això fa que aquí s'acosti gent amb molts interessos diferents i que, a més, es poden posar en contacte entre ells, no? Sí. Com d'important és aquesta interacció? Bueno, és important fins al punt en què és un dels factors que va determinar el projecte. No? Des de l'intervenció del dissenyador de l'espai fins a la conceptualització dels espais, tenien en compte aquest fet, no? És a dir, actuar una miqueta com a hub. I el que no vam fer és fer dues ales absolutament diferenciades a l'edifici, ja heu vist que és tot molt obert. Per què? Doncs perquè tant projectes professionals assentats i d'altres que són joves, com espais en els que hi ha intercanvi de coneixement en un format formació, per dir-ho d'alguna manera, i moltes altres activitats, es xoquin una miqueta. En aquest sentit, és molt clàssic a vegades programar una activitat de networking. No? Doncs aquí intentem que el networking es doni d'una forma natural. Per què es va decidir actuar en aquest àmbit? Bueno, això va ser una miqueta conseqüència d'altres accions que ja duim a terme en el que en el seu moment era l'Institut de Promoció Econòmica de Vic. Val? Hi ha principalment dos antecedents. Un és la Setmana Digital, que és un acte que encara estem fent un cop l'any de forma coorganitzada amb la Universitat de Vic, i l'altre era tot un programa de formació que teníem, que anava des d'alfabetització digital fins a formació per professionals, i que en el seu moment ens va semblar que li havíem de donar com una certa consistència per poder-ho treballar al llarg de tot l'any. Va ser la suma d'això i l'oportunitat, doncs, a part, evidentment, de l'ajut del FEDER, vam pensar un projecte, el vam estar valorant i vam veure doncs, que donar continuïtat a tota aquesta moguda de lo tecnològic, que llavors era com molt nou, perquè estem parlant de que vam començar a conceptualitzar el centre fa 6 anys, tot i que fa 3 anys que hem obert. Val? Doncs bueno, tenia cabuda i a més era important perquè a la comarca no existia, diguéssim, una entitat que ho vetllés de forma estable. L'Isaac és un dels emprenedors que s'ha beneficiat de la interacció amb els altres usuaris del centre. Ell i els seus socis estan impulsant una plataforma de software per a consultoris mèdics que gestiona la relació entre el pacient i el metge. Aquest centre precisament està pensat per impulsar l'ús de les noves tecnologies i potenciar l'ús de les empreses relacionades amb les noves tecnologies. Com us ha servit a vosaltres, específicament? A nosaltres ens ha servit molt, moltíssim. Sobretot perquè a l'estar dintre de l'espai de coworking, la relació amb altres empreses que estan desenvolupant no coses com nosaltres, però sí amb la mateixa tecnologia, ens ha ajudat molt per intercanviar idees, per veure, no sé, noves possibilitats, per qualsevol tipus d'informació que podem intercanviar amb les empreses que estan en al voltant nostre, ens ha servit moltíssim per evolucionar el negoci. Clar, perquè en aquest cas és un coworking, és a dir, fer contactes, però més amb gent que treballa el mateix llenguatge que vosaltres, no? Que us enteneu perfectament. Exactament. A Terrassa també tenen clar que s'han de potenciar les empreses que treballen servint-se de la nova tecnologia i comparteixen la idea que sempre és bo reunir en un mateix espai diferents emprenedors.
Com n'és important fomentar centres com aquests allunyats de l'àrea metropolitana de Barcelona? Evidentment que ens cal la capitalitat de Barcelona per moltes coses, però també ens cal una fortalesa en el territori, no? I és molt important la riquesa i la fortalesa dels territoris fora de l'àrea metropolitana. Allà on hi ha persones, allà on hi ha una tradició industrial, com és el cas del Vallès i, com no, de Terrassa, i on hi ha també unes ganes i unes voluntats i unes eines per, diguem-ne, per poder, allò que dèiem abans, tirar endavant des del coneixement, des de la investigació, la recerca i fins a la nova aposta econòmica per les noves tecnologies. I això passa en el territori. Per molt que ho volguéssim concentrar a l'àrea metropolitana, ens faríem mal, no? I és bo que sigui així. Una de les empreses del centre de Terrassa és la del Manel. Ell i els seus socis han creat una xarxa social de serveis afegits per a l'esport federat, de la que en formen part clubs esportius i federacions. La seva empresa ha sabut aprofitar el coworking que li ofereix el centre. Internacional. La nostra vocació és clarament d'arribar a tots els llocs del planeta on hi hagi algú que practica qualsevol tipus d'esport d'una manera regulada. I això de fer el pas a l'àmbit internacional, en quin termini de temps us heu marcat aconseguir? Bueno, entenem que de forma natural hauria de ser entre un any i mig, dos, que puguem... De fet, ja hem començat a fer alguna coseta a nivell internacional, però parlar de fer expansió de veritat a nivell internacional, jo crec que estaríem parlant en l'umbral del final del 2015, aproximadament. Aquí us ofereixen aquest despatx, que és bastant gran, esteu amplis, esteu còmodes. Quins altres serveis ofereixen i què és el que més valoreu d'estar aquí? El que més valorem probablement és el fet de compartir un espai de proximitat amb altres empreses que en el nostre cas són complementàries. De fet, ja hem començat amb els escassos 4 mesos que portem al quadrant. Ja tenim projectes en marxa en col·laboració amb altres empreses del... Amb altres empreses d'aquí mateix, amb les que compartiu paret, podríem dir. Amb les que compartim paret, potser no paret directament, però passadís sí. Exacte. Analitzada l'economia del territori, a Sitges es van decidir per donar suport a les empreses creatives. El centre es troba en un antic edifici on hi havien treballat grans dissenyadors automobilístics. Es tracta, doncs, d'un edifici ja conegut a la ciutat que dota de caràcter el centre que hi ha ara. Sense oblidar que la rehabilitació d'un edifici existent comporta sempre un estalvi econòmic i mediambiental. L'empresa de l'Eduard és una de les que hi ha allotjades. Ells hi són des de fa uns 2 anys. Hola, hola, Núria. Molt de gust. Per què vau decidir venir aquí? Bueno, per pensar que seria una oportunitat de dotar-se d'eines i d'assessorament per poder fer millor la nostra feina. Estar en contacte, sobretot, amb altres empreses del sector de la creativitat, que aquest és un centre d'empreses creatives, doncs ens donaria un valor afegit a la nostra feina. Vosaltres per què acostumeu a treballar? Sobretot treballem pel sector de l'hostaleria, que és el que hem desenvolupat bàsicament sempre, i darrerament també més en el sector cultural, de museus, exposicions i actes, festivals, etc. Llavors, clar, suposo que estar aquí us va bé, perquè precisament el món de l'hostaleria aquí és un dels més importants, sí, no? Precisament per això vam començar bàsicament treballant en aquest sector, perquè és el que és més evident i més fàcil de començar a treballar en disseny per l'hostaleria, i a poc et vas donant a conèixer i busques noves maneres de desenvolupar l'empresa i hem pogut desenvolupar aquest àmbit més cultural, també. Compartint despatx amb l'Edu hi ha la Mercè. Treballa pel seu propi compte des de fa 4 anys i li va semblar bona idea anar a un centre d'empreses i, a més, compartir despatx amb els seus companys. Tu vas decidir, no, que era bona idea compartir espai amb els dissenyadors gràfics. Sí, exacte. Jo els coneixia d'abans, ens entenien bé i la veritat és que no em venia gaire de gust treballar sola i va ser una bona oportunitat. A més, encara que no feu exactament el mateix, el fet de ser empreses creatives, que és del que es tracta aquest centre, fa que tingueu més o menys les mateixes necessitats, no, llavors? Sí. A més, precisament les nostres dues feines són com bastant complementàries i ens va bastant bé. A més, també serveix una mica, no, pues, per demanar una opinió de coses que fas amb una persona que realment, pues, també té una part creativa, però no és ben bé, no? I et dona un altre punt de vista i ajuda moltíssim.
A Igualada han detectat que tenen un sector important relacionat amb les noves tecnologies, així que el seu centre d'empreses està dedicat a aquest àmbit. La regidora ens porta a veure un dels serveis que ofereixen i que és la joia de la corona. I aquesta sala que tenim aquí, aquí què s'hi fa? Aquesta és la sala de videoconferència. És un dels serveis més que oferim a les empreses que estan al Tecnoespai i està equipada per poder fer o videoconferència fins a 4 ubicacions diferents o bé en format conferència, teleconferència. Per què es va decidir apostar per les TIC en aquest centre? Primer, perquè hi ha un gruix d'empreses prou importants d'aquest sector. Entenem perfectament que no som un 22 arroba, però tenim empreses de bastanta importància a nivell, sobretot, de producció de software a nivell mundial. I entenem que teníem tots els nodes necessaris per crear una xarxa de valor afegit en les TICs. Tenim un centre referent de formació professional, que és l'Institut Milà i Fontanals. Tenim també, com deia, l'agrupació d'empreses TIC a Noia, que són ja més de 89 empreses, i creiem que calia potenciar i donar les facilitats per ajudar també a diversificar el que és l'economia tradicional molt basada en el nostre territori, en el que és el tèxtil, el curtit, i ara volem repuntar també una mica amb tecnologia STIC i innovació en l'àmbit de la salut. Passejant-nos pel centre, visitem una de les empreses allotjades, exemple d'empresa tecnològica. Es dediquen a donar solucions de programació. Igualada i el seu entorn ofereixen bones condicions per impulsar projectes com el vostre? Sí, bueno, Igualada realment és una zona, en quant a tecnologia i en quant a aquestes sinergies que dèiem, és una zona que realment té molta incidència al sector tecnològic i concretament al informàtic. Igualada té censades més de... Bueno, a Noia, concretament, a nivell comarcal, tenim censades més de 80, entre 80 i 100 empreses del sector tecnològic. Hi ha una entitat que intenta agrupar-les, que és TIC a Noia, de la que formem part, i que realment doncs, això ha aconseguit fer que d'alguna manera ens coneguem els diferents empreses o jugadors dintre del sector i que puguem fer actes, bueno, s'està fent divulgació del que és l'oferta dintre del sector, dintre de la comarca, i s'han fet col·laboracions a nivell d'entitats empresarials, d'ajuntament, doncs per col·laborar en tots aquells actes que realment doncs, puguin potenciar el sector. Tant si es tracta d'empreses de base tecnològica com d'empreses creatives, el fet d'agrupar-les i donar-los serveis les potencia. Els municipis, amb l'ajuda dels fons europeus FEDER i de la Diputació de Barcelona, fan bé de centrar-se en l'economia per sectors i potenciar els emergents. Es tracta d'una aposta estratègica per fer que les empreses que surten del món local siguin més competitives.